Hi ha concerts que no ens han donat aigua. És justo. Bueno, pues merci per vindre, Eli Rodríguez, Pol Botinyà i Berta Ribas, en representació, no? Sí. Què t'ha passat a tu, que veig que vas amb els dos peus embenats? Doncs que em vaig fer un esguins a l'esquerra i després vaig anar a la platja i em vaig rebentar el peu contra una roca al cap de 2 setmanes. Llavors vaig amb cadira de rodes. De veritat, sense dir de rodes. És molt rock, crec jo, no? És rock and roll. Vale, pensava que potser era en un directe o així, que en Pol t'havia fet una entrada o alguna cosa. Segurament. Podria passar, Podria passar, no? I m'ha arribat que vau fer fa poc una presentació a Banyoles on tu sorties com vestit de monjo, potser o així? O... Sí, ens disfressàvem una mica i... Sí, era una mica més com teatral, disfressa... Sí. Perquè jo us vaig veure a l'Helio, que presentava el nou àlbum, però allà ho vau portar a un altre nivell, o com va sortir això? Sí, va ser una mica de... O sigui, el que vam fer Helio és el directe, que presentem. I llavors, clar, tocàvem a Banyoles, gent que ens ha vist ja moltes vegades, i també una mica, doncs, aquella gent que... O sigui, va acabar venint, pues, la gent que des del principi ens havia vist, i per dir-ho d'alguna manera ja havien vist 1000 concerts d'Eli i ja sabíem el que fèiem. Fa il·lusió a les noves cançons, però ja ho sabien què fèiem. I vam dir, aprofitem, que presentem el disc, que ve gent que ja ha vingut, pues, per oferir alguna mica diferent i tal. I bueno, vam pensar això, agafem, ens disfressem una mica, projectem algunes coses, que fos una mica més diferent al directe per, ja que vens, veuràs alguna diferent, perquè ja has vist 1000 vegades el que fem. I hi haurà... Ho repetireu, això, o què? No ho sé. No. La idea és... Personalment no ho vull repetir. Per què no? Perquè és una liada muntar-ho i gairebé no surt i va sortir per miracle, però no sé. Sí, bueno, era com la primera vegada que ens posàvem a fer coses com si ara una projecció, ara parem i els llums fan no sé què. I clar, nosaltres fer teatre en el sentit de tècnic, En el sentit tècnic no sabem ara com poses el llum, no sé què, el regidor d'escenari, no sabem res d'això. I ho vam haver d'aprendre en aquest espectacle, llavors va costar. Va costar. Hòstia. Sí. I com va començar Eli Rodríguez? Perquè comença una mica amb la vostra amistat, pot ser això? O tu tenies cançons i buscaves músics? Aquesta és la història. Jo tenia, per la pandèmia, el confinament, tancats a casa, pues estava allà avorrit i vaig dir, fa molt que vull aprendre a tocar la guitarra. Vaig agafar la guitarra, vaig començar a tocar i un dia vaig dir, faig una cançó a veure què passa. I crec que del Ni siquiera, de les 8 cançons que hi ha, pues 5 les vaig escriure durant el confinament, després em vaig escriure alguna més i vaig provar un concert així, allò, ordinador, amb base i tocar guitarra. I per una banda se'm feia una mica gros i per l'altra tampoc era el que jo volia, no? Agafar i tocar sol. I vaig dir, vull agafar gent, agafar grup, i la Berta sí que era la meva amiga, era l'única que jo coneixia, i els altres pues, els vam anar buscant i va acabar sortint el grup. Perquè, o sigui, sempre el procés creatiu sempre comença amb tu amb la guitarra i els hi portes cançons en el grup? O com va? Fins ara sí, però algo molt senzill, Vull dir, jo a la guitarra toco corxeres i els acords aquests, els simplificats que diuen, i ja està, jo vaig amb això. I després ells escurren tot l'altre, tots els altres instruments, ritmes... O sigui, no hi ha cap cançó que comenci amb una jam, per exemple, que toqueu i dius, hòstia, aquest instrumental mola, faig a sobre alguna cosa... Fins ara no. També s'ha de dir que, com és tan senzill el que jo els hi porto, després fas com tot aquest procés, hi ha sobre una primera idea... Fas jam sobre la teva idea, no?, inicial. I a més, jo normalment no posava... O sigui, com que toco jo sol i no sé tocar molt bé la guitarra, pues ho tapo molt amb la veu i no poso instrumentals. Vale. Llavors els instrumentals sí que surten, ara provem això altre. Ok. I fas... perquè... O sigui, tu fas sempre totes les lletres? Sí. De moment. De moment, perquè tenim coses guardades que la Berta ens explicarà, que hi ha alguna que és seva. Ah, sí? A veure, sí, ara el proper pas és a veure si podem gravar alguna d'aquestes. Molt bé. Però... I quan escrius lletres fas... o sigui, ho fas rotllo poema o escrius com primer la melodia? O sigui, o fas uns acords i fas la melodia a sobre? La gran majoria de vegades... Alguna ha sortit allò que et ve al cap, la idea, però la gran majoria de vegades és guitarra i començar a cantar a sobre.
i em gravo perquè vas dient moltes coses i com més fluï, i abans no gravava des del principi, sinó quan tenia la lletra clara, però em sortia alguna molt guai, per l'inspiració seguies, i quan acabes dius, merda, què he fet? I ara ja és, si començo a tocar la guitarra, ja a gravar, i surt un primer àudio de 10 minuts que dic, mira, aquesta frase, aquesta. I després, després a partir d'aquí ja vas lligant. Vale. Per cert, m'ha arribat que t'has mudat a una caravana, pot ser? Sí, em mudo el divendres. Encara no? Està pagada. Ara és el pitjor perquè no tinc ni diners ni autocaravana. Hòstia. Sí. I com és això? No ho sé, és una que tenia en ment fa molt de temps. Poder fa 4 o 5 anys vaig dir, molaria viure en una autocaravana, com a mínim uns anys, per poder aquesta llibertat. La llibertat d'anar al lavabo i dutxar-te no, perquè és un pal. Però sí que poder-me moure, estar aquí, estar allà. No sé, tenia ganes. Sí, la idea és com anar-te'n por ahí a viatjar o així. Sí, no, perquè ara estic de profe i el que faré és obrir-me tot Catalunya. Perquè estic de substitut. Vale. I llavors, substitució que em donin, lloc on aniré a viure un temps. Amb la caravana ja exacte, al cap del col·le. Sí, sortirem al Barnús. Saps que jo tinc un col·lega que es va camperitzar un cotxe d'aquests familiars, una Chrysler, i feia profe a la uni. Llavors vivia en el maletero que tenia com allà al llit i era una mica més rastreu perquè no arribava a caravana, perquè el tio a l'hivern dormia allà, que es pelava de fred, es despertava, es feia el cafè en el pàrquing i llavors es dutxava a la uni i després anava a fer classe. Doncs en Pol va pel mateix camí, crec. Sí, podem amb una mica més de mitjans, però... És un estil de vida heavy. Sí. De tant en tant has de tornar a casa, però jo crec... A fer la rentadora. Sí, que... Jo tinc molt clar, quan tingui la roba bruta aniré a casa... Hola, home, si no la penges. I tens rentadora a l'autocaravana? No, rentadora no. Home, rentadora a l'autocaravana. Però algú trobes. Al safreig has d'anar. Sí, vas a alguna... aquests llocs que renten, a Washing Point o a casa meva. Un vídeo que mola molt que heu fet és, fa poc vau treure el de Embajador de Adidas, no? Que feu com una paròdia del 27 preguntes i tal. Sí. I allà em va fer molta gràcia que fèieu com una autorreferència a tu, Berta, no? Que a TV3 vas dir que no seríeu amics. No, que no seríeu amics si no fos per la música. Que si no fos per la música no seríem amics. Sí. I això com s'ho van prendre en el grup? Com va anar això? És com que quan ho vaig dir va semblar molt bonic i no? O sigui... Sí, és veritat. Com una frase d'aquelles sentimentals i tal. I després va sortir a TV3 i tothom en plan, hòstia, Berta, potser t'has passat, no? Com el grup ho van veure bé. En plan, sí, és veritat, si no fos per la música no ens parlaríem. I des de fora diuen, què feu, no? Sí. Però ja és com que tenim una relació, jo ho he estat reflexionant molt aquests dies, que és ja com de família. Rotllo, m'ha tocat aquesta penya i som amics perquè ho hem de ser i que després ja doncs, els estimes molt, però no sí, no com és així. Quan passa alguna dolent no et cap al cap de sí, és que puc plegar. En plan, dolent en el sentit de que t'enfades amb algú molt altre, no penses puc plegar, dius, que és el meu pare, la meva mare, haig de conviure amb això obligatòriament, no hi ha manera... No, com, no es pot els has d'aguantar. Volies dir això? Volies dir exactament això. Estàs obligada. No, però per exemple, jo quan us he vist en directe, sí que, o sigui, em dóna la sensació que sou col·legues entre vosaltres i que us deu bé, no? I després amb el... que hi ha l'autoreferència aquesta en el vídeo. També em fa molta gràcia quan surt en Guillem i diu no sé què el tantien, el que jo li dic el tantien. Allò què vol dir? No és d'hàbitos atòmicos? No ho sé, podria ser. O sigui, el tantien és com els punts d'energia espirituals, em sembla que és taoista. Però fa així, jo penso, està parlant d'algú de l'intestí, la flora intestinal. Sí. No, o sigui, el tantien n'hi ha 3, crec. Després s'alimenten més, però bàsics n'hi ha 3, que un està aquí, l'altre està com aquí al mig dels pulmons i l'altre aquí al mig del front. Són com punts d'energia, no sé què. Vale. Però ell va dir, vull dir alguna cosa així budista, i dic, pues digues això, jo què sé. I ho va dir, dius, t'entien. Perquè està lligat una miqueta amb el concepte de l'àlbum, no? Que per lo que vaig... per lo que he llegit, crec que s'inicia tot en Dies Tristes, no? On fas la referència... on dius noves tècniques de meditació i d'allà és com que surt tot el concepte i vas dir, vale, ha d'anar d'això, pot ser?
Sí, sí. I realment, o sigui, tu estàs molt ficat amb el rotllo així budista i tot això, o què? Sí, jo crec que una mica sí. Sí? Sí. Bueno, no sé fins a quin punt friqui, però sí, sí. Però rotllo... Sí, sí. sí. Però No, no sé on dir. dona't bé, bro. Jo crec que és perquè aquest any vaig començar... No, fa 2 anys, per curiositat, jo estava com buscant extraescolar a Barcelona i no sé per què a l'estiu em va venir Kung Fu. I el profe de Kung Fu que tinc no és simplement ei, us ensenyo a lluitar i tal, sinó que també t'intenta explicar molt pues, la tradició d'on ve, tal qual, i em va començar a interessar bastant. Llavors em vaig comprar algun llibre sobre, no sé, un que es diu el llibre de la vida i la mort, el llibre tibetà de la vida i la mort, que t'explica com la perspectiva tibetana de la vida i tal, i hòstia, em va començar a interessar, vaig anar mirant... No sé, és que jo tenia vist el budisme com una religió, més, podríem dir, i no és tant que sigui una religió, és com... S'assembla més a un model de vida, rotllo estoics, com més el tipus aquest que nosaltres poder coneixem de filosofia grega, de com consells per arribar a la vida, una vida satisfactòria, pues, va més per aquí el budisme que no pas una religió. I vaig dir, hòstia, no sé, crec que l'encert en moltes coses i d'aquí l'interès. Vale. Però ets l'únic del grup que està ficat en tot això. Sí, tu, Berta? Tu no? Pues... Sí? No, pots dir que no, pots dir que no. Doncs no, jo crec que sí que sóc l'únic del grup que més o menys s'interessa per això. I què t'anava a dir? Perquè aquest àlbum és el primer que feu amb Neu, no? I el que he vist és que el vostre productor també és el que és com el mànager alhora, no? Pot ser que és en Xevi? Sí, sí. Que també porta minibús i que va vindre aquí. I com és això de tenir mànager-productor alhora? O sigui, mànager/productor? Jo crec que et treu un pes de sobre bastant gros, perquè són coses, o sigui, vulguis o no, tu fas el grup per tocar al principi, és el que tu vols, i al principi ho has de fer tot, xarxes, producció, buscar-te concerts, i sí, està divertit, però en el moment que hi has de dedicar moltes hores, en el que hi volem dedicar moltes hores és a tocar. Yeah. I que tinguis algú que et faci aquestes feines ajuda, jo crec. A més, també és el que porta el del Festival Neu, òbviament, no? Que vau fer un teloneu a Carolina Durante, no? Pot ser això? Sí. Com va anar això? Es va fer il·lu? Ens va fer molta il·lu, sí. No? O sigui, és que no ens ho creiem quan va passar. Perquè a més feia com poc que havíem entrat al Neu i és quan van venir aquí a Barna a tocar Raz i l'endemà anaven a Girona. I recordo que amb en Pol, o sigui, som molt fans, i vam dir, comprem les entrades per Raz, i llavors van sortir les de Girona, i va ser com, buah, doncs també els anirem a veure a Girona. I de sobte faltava un mes i ens escriu en Xavi i diu, tu, que si voleu, doncs podeu fer taloners a Girona. Hòstia, I però nosaltres... teníeu les entrades? No, ja, teníem les entrades de Barna. O sigui, els vam anar a veure el dia abans i després el dia següent estàvem tocant abans que ells. Bueno, surrealista. Que fort. I els vau poder conèixer i tal, o què? Sí, sí. Bueno, és que som, o sigui, com a banda jo crec que som molt tímids. Sí. I no, o sigui, no sé. I ells també ho són una amiga, llavors... Sí, eren... Sí. Però sí, ens vam trobar... Ens vam trobar, crec que abans del concert una estona i després del concert també al camerino vam pujar a saludar, tal qual, hola, què tal. Però sí, sí. El que passa que van marxar aviat perquè el dia abans havien sortit heavy i estaven una mica així. I ja està. I escolta, he vist que tu també, Berta, estàs involucrada amb un... no sé què és exactament la Caliu, de Banyoles? Sí, és una... no sé com dir-ho, com un col·lectiu de noies joves de Banyoles que volen doncs, organitzar coses per la ciutat i va sorgir, doncs, érem 5 amigues que pues, volíem fer coses per Banyoles perquè estigués més actiu, perquè si fessin concerts, si fessin jams, si fessin, no sé, monòlegs i després gràcies a l'Ateneu Salixent doncs, ens van acollir i vam començar-ho a fer allà. Què va passar? Que l'Ateneu Salixent ha hagut de tancar perquè l'Ajuntament doncs, ha fet el possible per tancar-ho. I és una pena, la veritat. És que fa poc vaig anar a veure Rocco Banana en directe i van dir que havien xapat l'Ateneu. Sí. O sigui que era això, no? Era això, sí.
també ho portava doncs, el baixista Rocco, no sé, com diversa gent que l'únic que volia era fer coses a Banyoles i és que és impossible. Bueno, vull dir, tu podries ho dir també. Perquè no hi ha gaire activitat a Banyoles. Hi ha molts grups a Banyoles sempre, no? Sí. I això és lo sorprenent, que amb les poques ganes que hi posen, tot el que surt, pues, imagina't que sobrepostessin per això, ja Banyoles seria capital històrica, cultural, però bueno, no interessa, no és el que es busca. No dona calés i no interessa. bonis. Ja. I com ho viviu, lo de ser de Banyoles i vindre aquí? Perquè els dos viviu a Barcelona, no? Sí. I no sé com veieu com siguen de fora i a més que feu música en castellà i com, no sé, com introduir-vos a l'escena de Barcelona i tot això. Jo crec que és estrany, però crec que ens ha estat més fàcil introduir-nos a Barcelona que a Banyoles. I Girona, des de que hi ha el Neu i en Xavi pues, sap on, es mou molt per Girona, llavors sap on ha d'anar a preguntar, sap on es pot fer coses, i ja ens ha començat ja a ser bastant més fàcil. Però per la figura d'en Xavi, però per nosaltres mateixos crec que ens ha estat més fàcil entrar per Barcelona que Girona. Jo crec, poder per l'idioma no ho sé, crec sobretot per l'estil de música. Yeah. Si més no, ara s'està fent bastant més popular música, guitarres i tal, però el moment que vam començar i que buscàvem concerts, a Girona poc. Vull dir, al concert de Carolina a Razas van esgotar entrades i a Girona van venir els que no havien pogut venir a Barcelona, perquè allà no van emplenar, van haver de... Ja. Vull dir, bueno, jo crec que era un estil que en el seu moment no pues, costava. Ja, té sentit. I abans que parlàvem del nou àlbum i Firma amb Neu i tot això, vaig veure que quan vau fer l'àlbum de Ni Siquiera teníeu... pot ser que el tècnic era el mateix o així? Sí, bueno, o sigui, hi ha l'Abdon, que és el que ens fa de tècnic de so, i en el moment com vam gravar el seu estudi, pues, ell ens va fer tota la producció. Que ell va gravar un estudi a Banyoles? Sí, exacte. I el de Neu també, perquè ara Neu ha obert un estudi fa menys d'un mes, però... I per tant, el Noves Tècniques el vam anar a gravar a l'estudi de l'Abdon. Santa Pau Estudis. Exacte, donem-li el nom. Santa Pau Estudis. I l'Abdon pues, estaven allà també de tècnic del so, mirant, vull dir, ajudant molt. Okay. És un mes que està allà fent coses tècniques que no sabem. Sí, però ni siquiera va ser una mica caos, de gravar. O sigui, comparant-ho amb ara, amb l'últim, jo crec que no teníem ni idea del que estava passant. Sí. O sigui, estàvem gravant i, bueno, no sé, no teníem gens clar cap on anàvem. O sigui, una mica, però... Sí, bueno, ja el gran repte era gravar. Ara aquesta vegada el repte va ser gravar sabent bastant què fèiem. Yeah. En el seu moment va ser gravar i l'Abdon et deia, mira, enxufo la guitarra i ara s'està gravant. Uau. I vam tocar, sí. Bueno, és un aprenentatge, no? Sí. I vaig veure també que fèieu una publicació a Instagram on hi havia com el tracklist de l'àlbum i hi havia una cançó que es deia 112 que pot ser que no va entrar o alguna així o què? Sí, no va entrar. Com és que no va entrar aquesta? Poder no va agafar prou, no ho sé. Va morir. Sí. Bueno, era una cançó... Poder algun dia en fem alguna cosa. O sigui, jo haurem de negociar amb la resta del grup. Jo sóc molt partidari del que no entra en el seu moment se queda fora. Vull dir... però bueno, després em pots fer algun dia un concert de broma, toques o la graves així amb el mòbil i la penges en format àudio, no sé, però sèriament jo no crec que entri, tot i que estava bé, no estava mal. Estava molt bé, estava bé. Era trista. I no sé, s'ha de dir que jo entenc que del disc, o sigui, no m'estranya que fos la que es quedés fora, perquè també jo al moment d'haver-la escrit ja com notes coses, però bueno, dius, bueno, però està guai igualment, entri, i ja està, no sé, si algun dia sortirà amb el mateix nom, llavors la podrem identificar. Però sí, només s'han quedat fora 2 cançons, les dues molt depres, i és Amarillo, que sempre estem fent broma d'aquestes 2 cançons, perquè estan a la tumba, però... No sé, potser algun dia fem alguna cosa. Bueno, sempre hi ha cançons que escrius i no surten, sí, està clar. Però sempre es queden en base de format àudio. Però aquestes sí que semblava que ja les havíem treballat, les havíem proposat. O sigui, l'havíem gravat... No està mesclada. No, o sigui, quan vam fer les maquetes de l'àlbum. O sigui, està en maqueta. De cançons, és això que volia dir, que de cançons amb maquetes només n'hi ha
dues eliminades. Com que dius sí, no. Vale. Però bueno. Bueno, també com l'àlbum era així molt conceptual, no? I llavors has de fer una mica has d'acotar. Molt bé. I parlem bueno, també per una de les meves preferides del disc, que és Novios i Nòvies. Aquesta cançó, vull dir, està basada en fets reals? Teniu relacions poliamoroses o obertes o així, o com va? No estava basada en fets reals. O sigui, el moment que vaig escriure. Jo escric, a mi sempre em diuen «Fuà, Pol, quina vida més emocionant que tens per aquesta cançó i aquesta altra», i jo sí. Però no escric sobre a mi, escric com la fantasia del món rock que voldria viure, però no és la meva vida. I en el seu moment tampoc era la meva vida. Ara ja sí. En plan, va ser com premonitòria. Va ser premonitori. Ara escriuré una cançó de que tinc molta pasta o alguna cosa així. Claro, a veure si també surt. Hòstia. Però sí, va ser premonitòria i la veritat és que sí, bé. Bueno, no ho sé, jo estic molt còmode i té coses difícils, però igual que tot. Però és també... com es diu? Multisexual, o bueno, no sé si està bé, o com de noi i noia, perquè és nòvio i nòvia. Sí, o sigui, no és una relació 3. El què? La cançó. No, la cançó o la relació? No, perquè el que tinc... No, és com relació com oberta. Es podria dir relació oberta, en el sentit de tinc la meva parella i després que cadascú faci una mica el que vulgui. Vale. I sí. Tot i que em molaria molt com A3. I, bueno, em trencaria bastant amb... No sé. Vull dir que... Jo què sé, és igual. Però això és tinc 3 molt... pares, saps? I que diguis, uau, té 3 pares. Que fort. Bueno, hi ha gent, que... Ja, no, per això. Ja, sí, clar. Però això ara, o sigui, hi ha sobretot la penya així de la vostra edat, 20 i pocs i tal, els hi mola molt experimentar amb aquestes coses, no? És com algú que... No, és veritat, perquè jo me'n recordo, quan jo tenia 20 i pocs sí que hi havia gent que tenia com relacions obertes, però el tema poliamor no es portava encara. De fet, només vaig conèixer una persona que, per exemple, que tenia poliamor, o sigui, una relació poliamorosa. Però, en canvi, ara sí que la penya jove li tira molt més això, no? Jo crec que llibres com En defensa d'Afrodita van fer molt de mal, perquè et van prometre, doncs, no sé, que podries canviar el món tenint moltes parelles, o sigui, van com relacionar. Sí. O sigui, pots combatre el capitalisme relacionant-ho d'una manera doncs, que és, així especial, diguéssim. I tu com adolescent, jo me'l vaig llegir quan tenia 18 anys o 19, doncs dius, uau, o sigui, és l'hòstia, puc ser superfeliç i puc tenir ple de parelles i relacionar-me d'una manera supersana, no sé què. I després ho poses a la pràctica i veus que és un desastre. També perquè no ho vam fer bé, i no teníem les eines per fer-ho, però realment va ser molt decepcionant. Sí, no sé. Sí, una de les coses que tinc clar de per què funciona el meu cas és perquè jo portava 2 anys i mig en una relació tancada, vull dir, és algo molt complicat, bueno, jo crec que és algo bastant complicat o difícil de gestionar i tu has de tenir una base sòlida en la relació que tinguis. Si tens una cosa que està tremolant i l'obres, què va? Llavors, que portes ja un temps, penses que... O també pot ser menys temps, però vull dir que notes que la relació és com algo bastant madur, que no l'únic que us uneix és una relació sexual, sinó que hi ha algo que no podràs tenir en altres llocs. Llavors, és més fàcil de portar, crec. Però no ho sé. Sí, però això és graciós perquè quan jo estava a l'època poliamorosa, no sé què, que jo no ho portava a la pràctica, era tot teoria, teníem tantes converses amb en Pol i jo intentant-lo convèncer de Pol, és que aquesta és la manera de relacionar-se ara, no sé què, i ell, però què dius, no sé què... I quan em va dir, obrirem la relació, vaig dir, mira, que també pel cul. Sí, jo segur que he caigut a la gran contradicció. Però sí, era algo que en el seu moment ho posava molt en dubte i ara no. Bueno, si funciona, doncs endavant. Què s'anava a dir? Sí, hi ha una cançó també que m'agrada molt del disc, que és Felicidad, és de les meves preferides. Aquesta cançó de què parla, per exemple? Jo crec... O sigui, un dels missatges, que potser no és en el que més aprofundeix, però es pot deixar por ahí, que és que per ser feliç tampoc fa falta tant, no? I bueno, és el fet aquest de que poder sentir la felicitat com estar a tope o... I evidentment que ara hi ha molts motius pels quals la gent no té la salut mental que ha de tenir
i que costa molt també estar bé. Però jo crec que un dels motius pels quals la gent està malament és perquè creu que no està bé, perquè té com la felicitat o l'està bé com algo superidealitzat. I diu, ostres, sí, la cançó, pues, hi ha moments molt complicats, però jo et veig somriure, no? Per tant, ja t'estàs acostant molt més del que creus de ser feliç, i et veig ballar o passar-t'ho bé. Jo crec que apunta una mica això, que poder tenim un gran ideal de la felicitat com estar superbé en tots els teus aspectes de la teva vida, destacar-hi positivament, i a vegades simplement és molt més relatiu en el teu moment, no? Si algú pues, que està, jo què sé, té una situació molt difícil a casa, pues, poder sortir un moment de casa i estar amb els teus amics ja és una manera d'apropar-te a ser feliç, no ho sé. Ja. De què ets profe? De filosofia. Sí. Es nota. Sí. Sí, Què tal? Però, o sigui, de què fas? De batxillerat? Sí, clar, No, assignatures, batxillerat, alguna ESOCAU, d'optativa i tal, Okay. però... Ets el profe guai, no? Sí, ara, de moment encara tinc l'edat Encara tens el- per ser el profe guai. No, i encara queda, jo crec. Sí. I tant. Però està bé perquè a l'àlbum, bueno, jo crec que el concepte de l'àlbum i tu, per exemple, doncs parles que t'has com adentrat dintre del món aquest així budista i tot això, però alhora hi ha com un contrapunt una mica on te'n rius una mica també de tot aquest concepte o com es ven, no, actualment, una mica d'això de noves tècniques de meditació, no sé com ho dius, no sé què, com és, yoga per AliExpress? No, Sí, no, budisme per Wallapop Això, i budisme per yoga Wallapop. Però és que això no AliExpress. ho hem dit nosaltres, no? Això està Sí, escrit, és bueno. la nota de premsa, no? A la nota de sí? premsa, vamos. Sí. És que sóc jo l'esclau que escriu. Però sí. No, però descriu bé com la idea de... O sigui, el concepte amb el que englobes tot el disc, no? I li dona com una miqueta una volta així més profunda tot, on també dius, vale, ens ho agafem en sèrio, però potser a vegades no tant, no? Sí. A veure. O sigui, primer que, en part, quan m'has dit tu que ets budista, tal qual, que jo he fet, sí, no, que està dubtós, era per això, perquè no ho vull dir perquè és molt pedant, però en plan, jo, si practico alguna cosa així, és de manera com honesta i de veritat, no com la gent que fa budisme per Wallapop. I no sé, fins i tot em fa una mica de ràbia, no? Perquè hi ha com molta gent que... Bueno, tothom s'identifica amb alguna cosa. Sí. Llavors, quan tens algú que s'identifica però que ho fa com mainstream o mal fet, o fa una mica de ràbia o sap greu, perquè és com... No, per mi, als hippies no els hi ha passat res pitjor que els pi-hippies, perquè són com el dimoni i tothom odia els pi-hippies i després si tu ets hippie pues, diuen no, és que sou el mateix. I dius, merda, no, és que ell és per Wallapop, jo... No sé. Llavors, vinc a tocar una mica això i també fent-ne mofa, perquè evidentment jo sé que hi ha coses com anar a viure en una autocaravana que fa bastanta gràcia i és bastant ridícul i encara que ho defensi fins al fons, pues, bueno, no sé, entenc que és excepcional i que pot fer riure, pues, anem a riure una mica d'això. I són les dues cares, el budistes superserios, alhora superconsumidors i d'aquí en surt pues, anar de 5 a 6 a ioga. És com quan vas a la típica platja que hi havia com que estava regentada per hippies i ara hi vas i és com tot de penya allà fent... El Pachamama. Amb els nens, sí. I és com, vale, sí, què ha passat aquí? On estan els de veritat, no? Sí, és una mica la pregunta. Yeah. Fins a quin punt després jo sóc el de veritat, perquè, bueno, no sé. Bueno, és que hi ha un punt que jo crec que les línies es tornen una miqueta borroses, no, a vegades, i, bueno, no sé. Però està guai. I crec que el concepte de l'àlbum va juntar tot molt bé, perquè crec que feu com un rock així molt com juvenil, positiu, en plan parleu d'amor, de sortir de festa amb els amics, passar-ho bé, també com hi ha molta pregunta de què passarà en el futur, no? I aquesta com l'agobi molt de quan t'estàs fent gran, no? Però el concepte amb el que ho agafeu tot i ho ajunteu doncs fa que quedi un ben empaquetat, no? Què anava a dir? A veure com anem de temps. Portem mitja horeta, està bé. Sí, m'han dit que et colaves a Backstage. Pot ser això o no? Sí. Sí, jo crec que Com ho feies, això? els dos grans esdeveniments més totxos de colada és sempre amb el meu germà. Sempre és com...
li van pillar la gràcia a colar-nos a backstage i sobretot amb el criteri de on et coles? Et coles un concert que t'agrada suficient com per fer l'esforç, però no prou com per comprar entrada. O sigui, si t'agrada molt un grup, no te la jugaràs a si entres o no. Llavors, per exemple, hi havia el Festival B, que aquest és un dels pics dels top, com es diu? El Golpe, un dels top és el que golpes. fan al fòrum, no? Sí, pues el Festival B no... això no... Era entre la pasta que valia, pues no volíem pagar perquè tampoc hi havia tants artistes, però sí que ens feia gràcia per alguns. I vam agafar i vam dir, va, intentem-ho. I és un... L'objectiu era anar a veure Carolina Durante, que tocant a les 2 del matí. Vale. I has d'anar bastant aviat. Aquí estic explicant secrets. Però... Vas bastant aviat, rotllo 4 a la tarda, o sí, 4 por ahí. I, clar, la seguretat en aquest moment ja és més mínima, vesteixes una mica de negre, que se't pugui confondre amb qualsevol altra cosa. Com més gran siguis, jo crec que millor. Una cosa és veure nens de 13 anys i l'altra gent més adulta. I vas mirant, busques com punts de seguretat que hi hagi moltes entrades i sortides de gent, i va ser un moment en què va passar una furgo, la furgo tapava el vigilant, o sigui, la vista, i nosaltres vam entrar per l'entrada del backstage, per dir-ho així. I ja està, i vam estar allà tota la tarda, nit, i... Però o sigui, al backstage. Sí, la vam cagar amb això, ens vam quedar al backstage, perquè dius... Per què fèieu el backstage? Clar, penses, que guai, al backstage, si gent famosa. una birra. I sí, estàs assegut i no passa massa res. Tampoc pots parlar amb els famosos perquè ja estan amb les seves coses. I després, poder això a les 4 de la tarda, pues, a les 11 va venir una i va dir perdoneu, vosaltres de quin grup sou, perquè no us hem vist, no sé què, i vam dir, no, estem amb els de so. I diu, bueno, us portem a no sé on i apunteu que sou aquests i us donem el braçalet. Us mirem a la llista i tal, i nosaltres, fuck. Total, però que per anar a les oficines havies de travessar el festival i vam començar a córrer a la que vam sortir. I després, estant al festival, ens vam adonar que era molt més divertit estar al festival. O sigui, el consell és, tu et coles pel backstage, claro, però després passa al festival, no t'has de preocupar, l'angoixa de merda que no... I ja està. I la qüestió és que vam anar a les 4 de la tarda, feia molt de sol, Carolina tocava a les 2 de la nit, i a les 12 estàvem patats i vam anar a casa i no vam veure el grup. Hòstia. I ja està. Però sí. Ok. Bueno. Però això, o sigui, va ser a la primera que vas descobrir que això podia funcionar o què? O sigui, sí, va ser la primera vegada que vaig dir en els llocs serios també funciona. Sí, no, jo he fet de muntador i moltes vegades, o sigui, sempre que he anat a muntar he pensat, aquí fa colar qualsevol. De fet, me'n recordo una vegada que vam anar amb Penélope, amb el meu grup, vam anar a Madrid a tocar i anàvem a fer un teloneo de White Lies, que és com una banda de UK, crec, bueno, d'Anglaterra. I vam anar o sigui, anàvem cap a la sala, saps, allà, no recordo quina sala era, però entrem i ens trobem en l'escenari muntant els de Calavento, saps? Que són de Figueres, i llavors vam arribar allà i ens vam quedar mirant en plan, què feu aquí? I el tio ens va mirar i clar, el cantant coneix el bateria del meu grup, saps? La germana d'en Josep és col·lega. I se'l va quedar mirant en plan... No, o sigui, no entenia què fèiem allà, saps? S'han colat. I és perquè simplement vam entrar i vam dir venim a tocar, saps? I vam entrar. I era la sala... O sigui, eren 2 sales que estaven una al cantó de l'altra i vam entrar a la sala equivocada, saps? I es veu que estava Calavento tocant allà. Però que és que no... Sí. Tu toques a la porta a la tarda i dius, ei, concert. I ja està, saps? Sí, intentar entrar al concert 2 minuts abans, pues hi ha seguretat a tot arreu, fins i tot al lavabo. Ara, a les 4 de la tarda, o hi ha gent que a llocs molt totxos, jo sé, personalment no, però allò que llegeixes o t'expliquen, de gent que va el dia abans que està muntant l'escenari i es posen a la nit, pues, es tanquen al lavabo a algun lloc allà amagat i hasta l'endemà ja estan dins. No sé, com abans, boig, més... Sí, no, això ja està tarat mental. Vas al concert el dia abans, no? Sí. Però igual el que estigui netejant el lavabo pel matí, no sé. Però sí, o si vas a un lloc i dius vinc a muntar, és que vinga cap a dins. Ningú vindrà a muntar, o sigui, ningú s'inventarà que ve a muntar. Saps? El meu tio, com tenia un grup de música i deia que es colava no sé si el Vinyarroc o algun així gros, perquè tenien un grup de música. Llavors agafaven una furgo negra, la del grup, la carregaven i anaven allà i deien tu, venim amb els instruments a descarregar. Clar, com a segurata veus una furgo negra en plena d'instruments i tal, no dius aquests han vingut a colar-se, saps? Dius,
joder, el grup que ja toca a les 5, no sé. Hòstia, I aquesta és entraven bona, amb la furgo, sí. Ja ves. D'aquí poc nosaltres amb l'autocaravana. Claro, és veritat. Us l'utilitzareu per fer tour o què? Jo, sí, jo si puc, sí. Ja ves. Bueno, com... No sé, A veure si pots, la pots puc- carregar bé. Si la pots conduir, A I que, veure. veu tots, perquè sou uns quants. Clar, sí. Crec que just. És de 6 i el grup som 6. Però amb instruments i tot. Clar, Bueno, ara ja es veurem. complica, ara es complica. Home, és que si no, de pedazo de caravana que t'has pillat, no t'ho vull. Sí. No, poder instruments, has de buidar tot. Treus tot i entres. No sé. Home, és que amplis... No, bateria... clar, no, si començant a comptar això poder ja no. Saps que mira, de fet, ara que t'he explicat el de Calavento, me'n recordo a Madrid quan ens els vam trobar, ells anaven amb una caravana, però clar, eren dos, i els tios anaven amb la caravana, ells dos, i portaven la bateria i dos amplis de guitarra, així, ja està. Així que... Sí, no, és que... És l'avantatge de ser pocs. Sí. Sí. Bueno, si voleu fem la recomanació, us ha costat molt ficar-vos d'acord o què? Sí, molt. Perquè teniu gustos diferents. Moltíssim. Sí, jo crec que en general en tot el grup hi ha molts gustos diferents. Però també hi ha el punt de trobada en tots, eh? O sigui no de tots junts impossible. Però vull dir, per exemple, jo amb la Berta podem trobar un estil que més o menys estem els dos còmodes. La Berta i en Guillem, un altre, en Guillem, saps? Tots tenim com la barreja. Però és veritat que, per exemple, al bateria li agrada la bachata? O era de broma, això? Pues Però és que li podria agradar, pues sí. sincerament. Jo crec que li agrada de veritat. Li agrada Romeo Santos? Sí. Això ja no ho sé, però li agrada de veritat. És que a més És que tenim li toca jazz, tenim o sigui, li agrada tot. dos jo crec. friquis molt friquis del Molt. jazz, que són l'Edu, la guitarra i en David, Uh-huh. que són poders que escolten coses més de músic, per dir-ho així. Llavors tenim jo, Berta, que som grups més com el que fem amb ell i aquest tipus. En Guillem, no sé, Música catalana. sí, però catalana de persona gran ja. Manel. Bueno, està bé. I sí, aquest rotllo. En plan, Que li agrada Mishima? O... sí, els grups que agraden al meu pare, pues, li agraden a en Guillem. Exacte. Que també m'agraden a mi, no sé. Però jo els he descobert pel meu pare. Ell els ha descobert perquè Spotify li va dir tu, t'agradarà això. Et molarà. I després hi ha en Jan al baix que escolta dubstep. Què va, sí o no? Hòstia, una mica tard, no? Sí, escolta. Que encara està el 2010, crec, en Jan. Jo també ho crec. Però... Hòstia. I què és el que es fa vodka amb Red Bull? Sí. Bueno, escolta, jo em faig vodka amb Red Bull també, Ja, és Perdó, molt perdó. problemàtic, això. Bueno, és que... Està escarós, o sigui... No, però és més funcional, perquè si surt... Jo m'adormo, a la nit també son. Llavors, si surto, doncs vull una mica d'energia, saps? Llavors Sí, em també. foto un Red Bull tal, i et dona pues, el que t'ha de donar el vodka i el Red Bull pues, que et fica una mica, saps? Una mica to. Sí, una mica tot, perquè jo tinc energia baixa, saps? Per això no escoltes dubstep Soc i això com et salva. Només fer una part del perfil et salva. Bueno, si sapiguessis... llavors que... Bueno, que, això, fem la recomanació, si voleu. Aquí a Homes Insegurs sempre demanem que els convidats i les convidades ens recomanin un disc i avui la Berta i en Pol, que venen en representació de l'Ei Rodríguez, ens recomanen el disc d'Antònia Font que es diu Un minut estroboscòpic. No? Estroboscòpica? Estroboscòpica, correcte. Expliqueu-me per què d'aquest àlbum. Doncs, o sigui, hi ha motius, però vam tardar a caure i ens va haver de pressionar, que ens vam trucar, busquem, pensem No, alguna cosa. perquè tu em vas pressionar. Jo vaig pressionar. Magí, no. Aquesta persona d'aquí Bueno, va trucar perquè- molt preocupat. Que Home, havia és que se'm va d'escoltar oblidar i clar, jo l'haig d'escoltar una mica i llavors, clar, estava ahir la tarda dient hòstia, merda, no els he dit que em recomanin un Que em àlbum. passin alguna cosa. Sí. No, però això, que vam dir, tu l'hem de decidir, per WhatsApp no ens en sortíem i ens vam trucar i vam començar a repassar playlist i coses que pogués haver-hi en comú i moltes coses no coincidim en res i de cop va sortir el tema Antònia Font i jo vaig dir sí, i la veritat va dir sí. Vam dir, l'hem trobat i a partir d'aquí pues, segueix Berta. Sí, o sigui, a veure, Antònia Font ha sigut un grup molt present a la meva infància, realment no sé, típics CDs que poses al cotxe i, o sigui, el meu pare per algun motiu és superfan, no escolta música, però Antònia Font és algo que l'obsessiona, sobretot la cançó d'en Clint Eastwood, perquè parla d'en Clint Eastwood. I llavors a casa doncs escoltava moltíssim.
i tinc molt bons records. I llavors el 2020, que van treure aquest àlbum, que és l'últim, jo recordo que és quan estava estudiant a fora i realment em portava com molt a casa i estava molt nostàlgica sempre escoltant aquest àlbum, no sé què, i tinc molt bons records i realment el so, ja sé que no s'assembla res a Eli, però sí que és veritat que hi ha algunes similituds i també com a mi m'ha inspirat, sobretot a mi com a... Bueno, és que hi ha molt de cinte, no? A l'àlbum hi ha molt de cinte perquè així... fa els cintes i tot, realment em mola molt el que fan. Jo hi vaig arribar pel projecte en solitari de Joan Miquel Oliver, que no és el cantant, però és el lletrista d'Antònia Font. Llavors, jo un dia vaig descobrir Joan Miquel Oliver, que guai, no sé què. Jo sabia que existia Antònia Font, però havia escoltat molt poc. I Joan Miquel Oliver un dia em diuen, però que aquest és el d'Antònia Font, i jo, vaig escoltar Antònia Font així ràpid i tal, i el d'un minut estroboscòpica va ser just el primer disc que jo em vaig anar a escoltar de dalt a baix, rotllo, ostres, m'agrada Joan Miquel Oliver, des de que l'he descobert, el proper disc que treu Antònia Font és aquest, i dic, vaig, rotllo, fan, a escoltar, a veure què fa. I m'agrada molt, i sobretot el que m'agrada són les lletres. Per mi Antònia Font ja en general, ja quan comences a escoltar-lo tot, té unes lletres que és una mica el que a poc vull anar apuntant amb Eli, que és que no és una lletra així que et pot servir... Bueno, la veritat és que sí, que ho fan, aconsegueixen que te l'apliquis en el teu cas particular d'ahir, que vas quedar amb no sé qui, va passar no sé què, però amb alguna molt concret. Ells no parlen de coses supergenerals perquè encaixin a tot arreu, sinó, jo què sé, fan com formes molt rares. Imatges, no? Sí, exacte. És com... Però sí, d'una manera com molt abstracta. Sí, no sé. És interessant la manera que té d'escriure. No sé, a mi m'ha agradat molt, la veritat, perquè crec que m'agrada molt, per exemple, els cintes. M'he fixat que busquen com un rotllo una miqueta com cinta de joguina, però sense arribar a ser, saps que després el pots barrejar com amb un tecladet o així, o amb un piano i queda guai, i després amb les acústiques, i hi ha molt de... es nota que està fet com amb molt de carinyo, hi ha molt de detall, no sé, hi ha cançons que, no sé, per exemple, la de Cançó de llum, que hi ha un moment que entren unes cordes, no, un cello crec que és així, i les palmes, és com detallets que dius, hòstia, això està fet com amb carinyo i és molt fàcil d'escoltar. La veu del cantant, encara no me'n recordo com es deia, és com, bueno, molt sòlida i super gustosa de sentir i no sé, i això, les lletres d'Antònia Font, no? Molt de preguntar-se què és la vida i on anem i tal. També m'agrada al final, per exemple, que tenen com és com la cançó més pop, la de Venc amb tu, que també és com que se'n riuen una miqueta d'ells mateixos, del rotllo, ja estic cansat de ser tan, com es diu, no sé, bueno, de mirar tant el món i preguntar-me on anem i tot això, i al final l'únic que vull és amb tu, no? No sé, que està guai, l'àlbum m'ha agradat. I això, no sé, molt bon àlbum, la veritat. Jo crec que és just el que has dit, de que fan les coses bé i que ara en música costa molt veure gent que fa les coses bé. I una de les coses que tenen per mi bo aquests grups que escolten Guillem de música catalana per pares és que són grups que fan les coses bé. Mishima et pot agradar més o menys, però va fer les coses bé, en plan, sense presses i ben fetes. Antònia Font igual. Sí. I crec que són grups que... Sí, no, Mishima també. Bueno, a mi m'agrada molt Mishima. I el que vaig veure és que aquest disc, ells ho havien deixat al grup i després van tornar amb aquest disc perquè van firmar el Primavera Labels i havien de tocar en el Primavera Sound d'aquell any. I llavors van fer com l'àlbum per fer com el concert després del Primavera i tot això. No sé, que també hauria de ser un moment guai, no? De si ets fan i tal, hòstia, tornen i tornar pues, amb un bon àlbum així, perquè a vegades els grups, si ho deixen durant 10 anys i tornen, és un puto fiasco. Sí, no, i a més, si el motiu per tornar és per un contracte, era molt fàcil fer una xorrada de disc, saps? És això, que et donen els motius per no esforçar-t'hi i a més s'hi esforcen i el fan bé. No sé, crec que tenen com molt ben entès el que és voler fer música. I cap on aneu amb què hi veieu en el futur d'Eli Rodríguez? Autocaravana. No ho sé. Jo ara em fa certa por com acabes de treure el disc i poder has de deixar un temps abans de tornar a treure música i que aquest temps serveixi per oblidar-se. Saps com...
vulguis o no, pues, amb els singles, un cada mes veus com puja, no? Com la gràfica va pujant i que ara fa així... I se'ns hagi passat el moment i ja mai tornes a arrencar. Això fa bastanta por. Però, escolta, l'àlbum aquest realment el veu acabar fa temps, no? Sí, l'any passat el vam acabar de gravar. Sí, m'ha estat un any... Sí, però vull dir que existeix fa 3 anys, no? Sí, jo crec que 2022. I hi ha cançons ja noves que estan a mig fer, coses així? Sí, hi ha discos fins... Bueno, discos no, disc. Hi ha idea, perquè sempre intentareu fer àlbum conceptuals o a vegades voleu ajuntar cançons i ja està? No, jo crec que àlbum conceptual, vull dir, per ajuntar cançons treus singles. Sí, crec que és un moment en què treure el single està permès, pues, si les cançons no han d'estar juntes per res, treu un single cada mes i ja està. Jo defenso que l'àlbum ha de tenir algun sentit. Que no cal que sigui un supermissatge de fons com poder ha estat el que hem tret, però sí que algú que les uneixi. Si no treu singles i ja està, la gent li encanta també el single. Molt bé. I tirareu una miqueta cap a l'acústic i tal, o què? No ho sé. O sigui, dic que no, però no ho sé. Ja, perquè vosaltres sou bastant defensors del rock and roll. No? Sí. Rock and roll. Sí. Guitarres. Guitarra, sí. Jo crec que anirà en l'estil que hem fet ara, però jo no en tinc ni idea, sí. I bolos pròximament aquest estiu? De moment, així, anunciable i únic, que ja sabem, que ja molt bé dir anunciable, però és l'únic que sabem, que és ja quan s'acabi l'estiu, el 10 de setembre, a Girona, a la Mirona, que hi ha un cicle que es diu Periscopi, doncs allà. Vale, molt bé. Molt bé, doncs res, moltes gràcies per vindre, Eli Rodríguez, ha sigut un plaer. I aneu a escoltar Noves tècniques de meditació, el nou àlbum que acaba de sortir del forn que porta Eli Rodríguez, i aneu-vos a veure en directe. Vale, merci per vindre. Aquí.